Ara sí. Bona tarda. Podeu anar-vos seient. Gràcies a tots. Veig moltes cares conegudes de la gran família del Mediterrània. Gràcies a tots els mitjans per ser aquí, per atendre la nostra convocatòria avui a 6:45, que sabem que és una hora complicada també per vosaltres. Aquí tenim a la Marta Barquín, que és la coordinadora dels actes d'aquesta programació dels 30 anys del grup Mediterrània, que agafem amb molta il·lusió. Ella ens desgranarà tot aquest programa. Però abans us volíem explicar molt ràpidament en què consistirà. Serà una cosa curteta, una hora curteta. No arribarà a l'hora, mitja hora com a molt. Farem una explicació tipus roda de premsa, podreu fer després les vostres preguntes. Després posarem un petit vídeo de què és la història del grup Mediterrània, com va sorgir, no tothom sap com va ser aleshores. Tenim la sort d'haver pogut parlar amb 3 dels seus primers directors, amb balladors que en van formar part, i teniu aquest petit vídeo que també passarem en una exposició que es farà. I en últim lloc doncs, podrem fer un petit tast d'una dansa que és un dels clàssics del repertori tradicional català, que és l'Espunyolet de Berguedà, que ens ballaran el grup de juvenils, una parella del grup. Així que comencem. Marta, què tal? Bona tarda. Hola, bona tarda. Bona tarda, Montse, i bona tarda a tothom. Explica'ns una mica com encarem aquests 30 anys. Doncs des del grup Mediterrània encarem aquesta celebració amb molta il·lusió. A més, venim amb un precedent que fa 5 anys havíem de celebrar el 25è aniversari i a causa de la Covid no ens va ser possible, tot i que hi havia un equip darrere que va treballar moltíssim, va preparar tot un programa molt extens que al final no es va poder dur a terme. Així que hem volgut recuperar tota aquesta feina ja feta i venim amb doble il·lusió i amb moltes ganes de fer una festa ben grossa i celebrar alhora aquest 25è i 30è aniversari. Quins serien els eixos d'aquesta programació? Doncs hem treballat diversos eixos. Volem, per una banda, visibilitzar què és el grup Mediterrània, d'on venim, què fem, què hem fet al llarg d'aquests anys. Volem visibilitzar també què és grup Mediterrània no només a dalt d'un escenari, sinó en el dia a dia. Volem ensenyar molta dansa, està clar, i també volem ensenyar una mica tot el que hi ha al voltant de la dansa tradicional catalana, de la dansa d'arrel, més enllà de la dansa, no? De la música, del vestuari, tota la feina que hi ha darrere del que és un espectacle de dansa tradicional catalana. I això ho fareu amb una exposició, no? Exacte. Exactament. El que farem així més gran per poder explicar tot això, no? Tot que és grup Mediterrània, quin és el seu origen, d'on venim, com hem evolucionat al llarg dels anys, ho farem amb una exposició que encara estem treballant amb l'Ajuntament per tancar tant dates definitives com l'espai, però sí que podem avançar que aquesta exposició serà a la primavera del 2025 i al final volem ensenyar una mica tot aquest origen, no? Com va néixer el grup i com ha anat evolucionant a nivell de dansa i com ha anat evolucionant també a nivell de vestuari, que si hi ha alguna que també ens defineix molt és tot aquest vestuari, no? Molta gent sempre quan li dius no, soc de medi, sempre et diu hosti, que porteu uns vestuaris molt xulos. Doncs és veritat, tenim en aquest sentit un patrimoni molt, molt bonic i també el volem ensenyar i volem ensenyar com han evolucionat en aquest sentit el vestuari i la indumentària. Sí, em consta que teniu figurins de l'Esbar Verdaguer heretats, vestuari amb 70 anys d'història i que, a més també, molt del vestuari que teniu també era de l'Esbar Sant Cugat, que va ser una de les condicions quan el grup Mediterrània va marxar de l'Esbar. Molt bé, tenim aquesta primera exposició per donar visibilitat al grup. Quin altre eix destacaries? Doncs també va lligat a aquesta visibilitat del grup, però com us deia, volem treballar no només la visibilitat que és a nivell d'escenari, sinó que també volem ser una mica més propers i volem ensenyar que és grup Mediterrània més enllà d'una actuació. I per això volem ensenyar quines són les dinàmiques internes i hem organitzat una sèrie d'assajos oberts al carrer que farem tant grups d'escola de dansa com el cos de dansa per ensenyar, no? Que la gent pugui veure què es fa per poder arribar després a un escenari i ballar. Molt bé, em consta que el primer assaig al carrer, ho sé perquè sóc mare de l'escola, en tinc 2 a l'escola, el Max i la Maia, i sé que feu el primer assaig al carrer aquest proper 23 de novembre, no? Exacte. A Rambla del Celler. Exacte. La setmana que ve tindrem ja l'escola de dansa ballant al carrer i les monitores que també podran estar amb els nens i les nenes
i al final per nosaltres és una forma de visibilitzar també tota la feina que fan balladors, que fan balladores, tant cos com escola, i tota la direcció, que al final no ens oblidem que la cara visible són els balladors, però tenim una direcció darrere que penquen els que més. La realitat és que hi ha 12 escoles de dansa a Sant Cugat. De dansa tradicional n'hi ha ben poques i sou vosaltres i és l'Esbar. Però del tipus de danses que aquest any hem de dir que compleixen 50 anys, perquè la realitat és que les danses que balleu vosaltres compleixen també 50 anys com l'Esbar Sant Cugat i 30 anys d'història del grup Mediterrània, doncs molta gent no les coneix. De fet, molta gent quan li dius grup Mediterrània et diu sí, l'Esbar o vale, sí, no té clar a vegades la gent què és el medi i aquests assajos penso que poden anar molt bé també per captar nous balladors. Molt bé. Hem parlat de l'exposició, d'aquests assajos oberts. Què més ens pots avançar? Doncs també volem treballar una mica en tot el que és la divulgació. Volem, a banda de ballar, volem també explicar i ensenyar i que tothom a qui li interessi entengui conceptes o que hi ha més enllà de la dansa. I per això hem calendaritzat una sèrie de tallers i de xerrades per explicar tot això, no? Doncs més enllà de la dansa també temes de música, d'instrumentació, de confecció de vestuari, d'explicacions, no?, sobre la indumentària. I per això tenim un calendari de tallers. Començarem també la setmana que ve, perquè comencem forts, ja amb assaig al carrer i amb aquests tallers. Dissabte 23 de novembre farem el primer taller, que és el taller de confecció de faldilles, que el faran la Marta i la Montserrat Bonell. El dissabte 14 de desembre farem un taller de danses valencianes a càrrec de l'Eduard Silvente. El dissabte 11 de gener farem una xerrada sobre indumentària tradicional a càrrec de Pau Fernández. El 8 de febrer farem un taller de ball de bot a càrrec de la Laia Travé, que és directora i exballadora del Club Mediterrània. I el dissabte 22 de març farem l'últim taller, que serà un taller d'iniciació a Castanyoles, a càrrec de la Vanessa Tello. Jo ja m'he apuntat, ja m'apuntaré a un parell o tres, perquè són oberts a tothom? S'hi pot apuntar Són oberts a tothom. A través de les nostres xarxes socials ja anirem explicant com apuntar-vos a aquests tallers, com fer les inscripcions. I és veritat que hi haurà un preu simbòlic per participar. Els socis de la Unió tindran un preu i tothom que no es formi part de la Unió però li interessi participar també és obert a tothom. Així que encantades i encantats de que vingui quanta més gent millor. 5 euros, em sembla, no? Que és una cosa super simbòlica. Vull dir que tothom que vulgui aprendre danses valencianes, castanyoles, fer faldilles, ara no tenim excusa, noies? Les exballadores i ens hi hem apuntat, segur ens hi apuntarem. Molt bé. A veure, què més ens pots destacar? Doncs està clar que si hi ha alguna cosa que ens defineix, no?, és la dansa, i en aquest sentit nosaltres hem mantingut el que és l'agenda d'activitats del grup Mediterrània ordinària, no?, amb actuacions de cos, actuacions d'escola, aquest cap de setmana amb la festa de tardor, al Nadal l'escola torna a ballar i diferents actuacions que anem fent. Però dins d'aquest marc dels 30 anys hem volgut ampliar, no?, aquestes ballades o aquestes sortides que fem per fer dansa. I tenim novetats en quant a la roda d'esbarts que fem d'escola cada any, que aquest any serà el dia 5 d'abril, i incorporem dues novetats. La primera és que més enllà de la ballada a Plaça de l'Om farem una cercavila amb escola de dansa i amb els esbarts convidats per portar la dansa més enllà de l'escenari, no? I l'altra novetat és que aquest any estem molt contentes de poder dir que l'Esbar Sant Cugat també participarà amb aquesta roda d'esbarts, amb algun grup d'Es Dansa, així que està clar que hi ha moments en què hem de tornar a fer coses junts. Aquest any ells celebren el 50è aniversari, nosaltres el 30è, i hi ha comunicació i estem parlant amb ells i estem mirant de col·laborar, i una de les coses que podem dir que farem junts és aquesta participació a nivell d'escola. Fantàstic. I quan més podrem veure el grup Mediterrani a ballar? Doncs, a banda de tot aquest calendari ordinari, aquest any estem treballant per crear un nou entremès que volem que se sumi al seguici festiu de la ciutat, de Sant Cugat, i volem crear el Ball de Faixes de Sant Cugat. Llavors, ara mateix estem en un procés molt inicial de creació, de composició de música, de definició de vestuari, però sí que volem explicar perquè, com a novetat, el que volem fer amb aquest entremès és no volem que sigui un entremès vinculat al cos de dansa,
sinó que sigui un entremès obert a qualsevol persona que vulgui provar, que vulgui ballar, que vulgui participar de la festa major amb els seguicis. Així que també ho anunciarem, però es crearan assajos específics per preparar aquest entremès que no estaran vinculats a cos de dansa, amb la qual cosa aquí dir que tothom que tingui interès o curiositat és més que benvingut i benvinguda. Serà per molta gent aquest entremès o què? L'estem preparant perquè ballin 10 persones. Vull dir que no seran unes gitanes, no? Que em sembla que aquest any hauran de fer no sé quantes tandes, sinó que serà una cosa més en petit comitè, però que estarà oberta a tothom, que això és una novetat també. Molt bé, i ara quedaria doncs, un dels plats forts, no?, per acabar. Exacte, queda la festa. Al final, tota aquesta agenda d'activitats volem que acabi amb un moment festiu, amb un cap de setmana, un divendres i un dissabte al maig, que seran els dies 16 i 17 de maig. I començarem el dissabte 16 de maig amb una actuació al vespre, una actuació intergeneracional, on unirem exballadores, exballadors, balladors actuals, totes les persones que en algun moment han format part del grup Mediterrani i vulguin tornar a sortir a l'escenari. I estem organitzant, ja s'ha creat una direcció artística expressament per a aquesta actuació, que està treballant en fer un espectacle audiovisual que pugui ensenyar una mica el recorregut del grup i pugui explicar tot el que hem anat fent al llarg dels anys a través dels diferents gèneres i estils de danses que hem anat ballant. Fantàstic. Hi haurà un fi de festa també, hi haurà un grup, no? Serà un cap de setmana intens, no? Exacte. Aquesta actuació serà el divendres, i dissabte tancarem tot aquest programa, el dissabte 17 de maig, fent festa juntament amb la resta d'entitats de cultura popular de Sant Cugat. El dissabte 17 de maig farem una cercavila amb totes les entitats de Sant Cugat i tancarem aquesta festa amb festa. Farem primer un concert amb balls a plaça per fer una mica més de dansa amb la resta de persones que formen la xarxa de cultura i tancarem amb un concert de versions de festa per clausurar tota aquesta programació. Fantàstic, doncs aquí teniu desgranada la programació. No sé si ara els mitjans presents a la sala voleu fer algun tipus de pregunta. Us passo el micro, si voleu. Si teniu algun dubte. Si no, mentrestant, el que podem fer, si us sembla, és visionar aquest vídeo que hem preparat amb molta il·lusió per vosaltres. Hem de fer que la dansa, amb la dansa catalana, intentar fer país. I teníem de posar baile del vano i de l'abanico i el ramo de Sant Cucufate del Vallès. Baile llano de l'Anyà. Allí va començar. No hi ha cap poble d'Europa que tingui el contingut que representen aquestes danses. Bueno, era molt exigent. No tenia pèls a la llengua, vull dir, ens deia les coses pel seu nom, però era un gran director, Sobretot era un gran coreògraf. Era un gran coreògraf. Era un coreògraf extraordinari. I feia ballar a tothom. Vull dir, que feia ballar un coix, si calia. Vull dir, era extraordinari. Jo vaig començar a ballar que ja estava casat. I uns quants balladors del juvenil de l'Esbart em van venir a proposar de fer un grup per ballar les danses que ballàvem nosaltres, que ballava abans l'Esbart, que quan ens veien tenien ganes. I jo vaig pensar que era bona idea, però vaig anar a parlar amb el Francesc, perquè vaig pensar jo sol no. I el Francesc em va dir sí, valen. I després s'hi va afegir l'altre, el Taco. I entre els tres vam tirar endavant. Jo més aviat era a l'asa dels cops que anava a parlar amb la Junta i tot això. I quan els hi vaig proposar em van dir que sí. Però el que passa que després el director de l'Esbart em va dir, bueno, però preferència a l'Esbart, jo vaig dir, cap problema.
cap problema. I després, com que va veure la cosa funcionava, va dir, bueno, qui balli a l'Esbart no pot ballar a Mediterrània. I això em va saber molt greu. I vam anar a l'Esbart i els vam dir, mira, si ens deixeu el vestuari, que vosaltres ja no feu servir, us deixarem tranquils i ens anem a la Unió. No hi va haver cap problema, ens el van deixar, vam venir aquí i aquí vam ser els reis. Hagués debutat amb l'Esbart a la plaça del Rei. I això ja, doncs, bueno, farà 46 anys. Vaig fer bastantes sortides. La primera recordo que va ser a Alemanya, i després Bulgària, Suïssa, Itàlia 2 cops. Va ser als principis dels 80. Recordo que, no sé si va ser el 81, 82, que va ser la primera sortida. Per mi era la primera sortida fora d'aquí de Catalunya i tot molt, molt novedós, no? Clar, era molt jove, la gran majoria eren joves i va ser una gran experiència, no? Una gran experiència. Molt maco. I quan els anàvem a buscar al bar, sempre anaven els joves. Els més joves va buscar el cubata. I clar, què fèiem? Anàvem a buscar el cubata i de camí sempre algú perdia. Acabat l'assaig, el Melo tenia el cotxe aquí davant, es va posar dintre, es va quedar dormit i l'endemà al dematí vam passar i encara estava allà dormint. Això quan tenia cotxe, però quan no tenia cotxe el teníem d'acompanyar al pont de Marina, a Barcelona. I clar, no tothom tenia carnet. I a mi sempre ens tocava o a mi o a Miquel Rifà. I el Miquel Rifà va dir, acompanya'l tu, que jo demà m'aixeco d'hora. Vaig haver de passar una prova. Un cop allà venen i em diuen ja pots preparar el passaport perquè ens anem a Cerdanya, llavors, em sembla, si no recordo malament. El primer viatge que vaig fer jo era a Cerdanya i llavors sí, vaig fer el canvi i vaig ser, jo diria que dels últims quasi bé arreplegats dels que vam tenir la sort de poder estar amb el Melo. Em sentia realitzada de l'escenari. I bé, sí que era molt especial, El Salvador, però bé. Era dur i tenia uns moments que deies frena una miqueta, però sabies que d'allò que estava creant o que estava fent sortiria una meravella. No? El grup Mediterrània a la meva vida m'ha portat sobretot amistats, moltes hores d'estar junt amb gent que m'estimo molt i fer pinya i gent amb la que fa 20 anys que ens coneixem i encara quedem, encara dinem, encara sopem i encara fem moltes coses. Vivim en un món que tot va molt ràpid, que tot és un canvi constant i les coses com tradicionals o més de com es fan tota la vida costa de que perdurin, de que continuïn. Però jo diria que al final és com tot, no? Fer-ho visible, treure la dansa a les places, als carrers, als escenaris, evidentment, i que es vegi que aquesta cultura està viva, que qui balla, qui està dedicant-hi aquest temps, fa que visqui i al final també està a l'abast de tothom. I com he dit al principi, donant aquesta oportunitat de gaudir també del que és ballar, del que és la dansa, del que és fer-ho amb altres companys i companyes, i jo crec que és omplir aquests espais. I que tots els balls tenen un rerefons i que tots aquests rerefons també era cultural, una mica per tota la repressió que va tenir Catalunya, i això es veu en els balls, com també al final una mica la de la dona, només amb el vestuari que utilitzàvem tu ja et posaves en un paper, perquè aquell vestuari pesava, aquell vestuari molestava, apretava, i et podies posar a la pell d'aquelles dones que havien d'anar d'aquella manera vestides. Només la posició de que l'home agafa la dona t'està portant ell. Vull dir, aquest masclisme que potser van passar les dones que ballaven això, tot això, quan et posaves al vestuari, et venia a sobre, i podies, a part de tot el que els nostres mestres ens explicaven, allò et feia entrar en un paper ja. Per mi és una part molt important de la meva vida,
no sé, hi ha gent que fa esport o gent que canta i tal, doncs jo ballo, m'agrada ballar i és part de la meva personalitat. En els 30 anys de la Mediterrània, per mi els moments així que caldria destacar, primer seria el moment que ens vam separar de les bars Sant Cugat, que vam venir cap aquí, cap a la Unió, que va ser una mica així traumàtic, potser, però bé. Crec que és un moment que s'ha de destacar. Després, per mi també va ser important el moment que ens van cedir tot el vestuari de l'Esbart Verdaguer, que de fet totes les coreografies del Salvador Melo que fem tenien un vestuari de l'Esbart Verdaguer i ens el van cedir a nosaltres, el vam recuperar i per mi va ser un moment molt especial. A part també l'homenatge que vam fer al Salvador Melo amb gent de l'Esbart Verdaguer, que vam ballar amb la seva dona, amb la seva filla, allà al Mercat de les Flors, va ser un punt important també per nosaltres. També destacar l'any 2014 que vam estrenar l'espectacle Quadrigènia, que el vam coreografiar entre diferents membres del grup i bueno, va ser una cosa molt xula. I res, a partir d'aquí, doncs, no sé, cada any té la seva cosa especial. Cada any intentem fer una coreografia nova o incorporar un ball ja fet i bueno, però jo crec que aquestes dates són les fites importants i ara els 30 anys. Ara estem en un moment de canvi, però això és una cosa cíclica, sempre ha passat al grup, sempre han plegat una generació i han entrat altres persones. Ara la veritat és que al cos de dansa som poca gent, però bé, també tenim la facilitat d'adaptar-nos a la gent que som, a fer danses de menys gent o intentar fer coreografies noves amb la gent que tenim. I bé, jo crec que també la celebració dels 30 anys pot ser un revulsiu perquè s'apunti més gent, perquè la gent col·labori amb Junta o amb l'organització del grup, llavors com que es torni a engegar una mica el fet que vingui gent o que vingui gent a provar. Doncs per mi el grup Mediterrània suposa família, o sigui, tinc moltes de les meves amistats estan aquí, els meus monitors al final des de petita també m'han acompanyat, la Laia Canes, l'Ester Madrona, vull dir, són també com unes mames i no sé, més o menys és això i al final també va arribant generacions, faig de monitora, conec els nous i és com veure els petits i veure'm a mi en aquell moment i com recordar-ho tot, no? Llavors és com casa. Doncs realment aquest any el visc amb molta il·lusió perquè, clar, començar cos de dansa, que és el que porto desitjant des de petita, i a més que siguin els 30 anys, doncs ho visc com amb molta emoció, amb molta alegria i amb ganes de que surti bé, però a la vegada com poder-ho gaudir, no? I entrar finalment a la família realment gran. M'agradaria felicitar el grup Mediterrània per aquests 30 anys de fer dansa, de fer cultura, que puguin continuar cap aquí fent noves creacions. Animo molt a crear des de noves músiques, noves coreografies, a poder arribar més enllà de Catalunya, a compartir-ho també amb altres cultures i amb altres danses tradicionals d'arreu del món. Jo els hi desitjo molt futur, amb més cos de dansa, molt més jovent, i a part de felicitar-los per al camí i el terreny que estan recorregent, els animo a que expandeixin la seva cultura popular, que no la deixin perdre i que es facin conèixer molt més àmpliament. Jo, a partir d'aquí, felicitats. Jo em quedo amb una de les frases que ha dit la Irina, que és casa. El Mediterrània és casa i això es veu avui aquí, gràcies a totes les famílies, a tota la gent que heu sortit en aquest vídeo, que amb els mitjans, si voleu, també podeu parlar, si us ve de gust. I si no, doncs teniu aquest vídeo que us el linkarem amb la nota de premsa perquè pugueu treure alguna reflexió. Ara és moment de preguntes, si en voleu fer alguna. Penso que sí? En què consisteix el ball de faixes? Està en procés de creació, no? Ara mateix està en procés de coreografia, o sigui, s'està creant. Al final
Ens volem inspirar una mica en el Ball de Faixes de Tous, però no hi ha molta més resposta ara mateix. Tenim una comissió muntada per fer aquesta preparació i la idea és això, que hi hagi més dansa al seguici i crear un ball de faixes nou que no existeix, però ja us dic que està ara mateix en procés de creació i quan el tinguem més desenvolupat ja podrem explicar. Aquesta festa major el podrem veure, no? És la intenció, sí, sí. Alguna pregunta més? No? Doncs ara sí donem pas a aquest petita cluenda amb aquest ball que ens han preparat els juvenils, aquesta parella de juvenils, que es diu l'Espunyolet de Berguedà. Gràcies. I després ja aprofito que brindem pels 30 anys tots plegats. Espunyolet del Ripollès, que l'he batejat.